És veritat, és el darrere. El que passa ¿Alguna una barretina? Muchas gracias.
que foren el neguit de l'abrigat galant i ara que es mare la Maria. És una festa que és possible en primer lloc sense Lluís Girós, el Lluís del Mundeto, que és el que cada any religiosament no només ell, tota la seva família, evidentment tota la gent de Salàs que ve a cantar, a assajar les caramelles desinteressadament. Després, segurament ho haveu vist unes quantes novetats. La primera és l'estandard que hem fet. Hem recreat un estandard que feien servir els cantaires salassencs durant els anys 50, als anys 60. L'hem fet possible gràcies a l'empremta Torres en primer lloc, al Jordi Madrigal, que és el que ens ha fet el pal, l'estructura, i l'Elisenda Llorac, que és la que ens ha cosit l'estandard, i que també, juntament amb l'impremta Torres, ens ha cosit aquests mocadors que m'ha estrenat també aquest any. Ara ho girem, I encara queden, per un preu de 6 euros, els podeu trobar allà, a la taula de la dreta. I què més? Això. L'última cosa és que per l'any que ve estem preparant una exposició de la història de les caramelles. Tots aquests anys, des de principis del segle XX fins endavant. Per això, us demanem la vostra col·laboració per si teniu qualsevol foto amagada amb algun traster de casa, amb alguna maleta, amb alguna caixa, que siguin sobre les caramelles de Salàs, de qualsevol època, si ho teniu. Si les trobéssiu, doncs on les portem, Aleix? On les porteu? O a casa Mundet o a la casa Espot. Això mateix. O si ja les teniu al mòbil o les teniu, doncs si mos trobeu per fi ja me'ls donarem. I res, que estem molt contents de que un any més haguem pogut celebrar les caramelles, que això demostra que som un poble viu, que som un poble actiu i això són molt bones notícies. Ara, abans d'acabar, cantarem els segadors, evidentment tothom la pot cantar aquesta cançó, i després, com cada any, farem el vermut, ordre, tranquil·litat, que hi ha menjar per tothom, i res més. Que visca Salàs, que visca Catalunya i visca les caramelles. M'han despistat, tornem-hi. Tenim per tocar la padrina. La meva.
que això puja, eh?